jo sóc la Cristina Costa, com deia abans el Guillem, doncs soc periodista de formació i també doncs, tinc estudis en comunicació digital, un màster de fet en periodisme i innovació en continguts digitals i tots aquests temes tots els he tocat bastant estudiant i actualment doncs, sí, faig també de community manager per l'ENS i per d'altres associacions també puntualment. Llavors, l'altre dia que recupero aquestes slides, aquestes diapositives de l'altre dia, que comentàvem una mica ben bé què és un community manager, que a vegades potser si la gent està una mica en una fase introductòria no? En tot aquest món, potser la paraula li sona una mica estranya, no? De ben bé què és això d'un community manager, perquè hi ha tantes paraules en anglès, sempre, això també és un debat, que moltes a vegades d'aquestes paraules són sempre en anglès, però bé, també faig les meves pròpies traduccions, I, de fet, doncs un community manager com a tal realment és un gestor de comunitats, per així dir-ho, és una persona que crea estratègies no? De comunicació a xarxes socials, crea contingut de valor, el que deies, gestor de comunitats, llavors doncs, gestiona una comunitat de seguidors i interactua amb ells, gestiona la imatge i reputació d'una marca de forma virtual, observa i veu oportunitats, amb això em refereixo que observa també una mica què fan altres comptes similars a la seva, no? Relacionades, per exemple, amb cultura popular, doncs observa i també veu oportunitats de, ostres, doncs aquesta associació, aquesta entitat o aquesta federació fa X cosa que trobo que és molt atractiva, podria intentar traslladar-la a la meva manera al meu compte, no? A veure si funciona o no. També hi ha moltes coses que són prova-error. També gestiona possibles crisis que puguin sorgir. És cert que normalment el món de la cultura popular en aquest sentit és molt agraït i normalment, no sé, almenys a mi, per sort, encara no m'ha tocat gestionar aquí una gran crisi, però bé, s'ha de saber estar preparat o s'ha de saber també respondre, no? O a vegades també, si algú té alguna queixa, incidència o el que sigui, doncs també respondre el més aviat possible també és d'agrair, no? Sí que a vegades sento algun micròfon, o potser algú no té el micròfon apagat i a vegades se sent algun àudio, però no sé si els poguéssiu apagar millor, si us plau. I bé, sobretot en el tema de xarxes i de creació de continguts, m'he volgut centrar sobretot en les 3 xarxes principals, que serien Instagram, Facebook i Twitter. I si després tinguéssiu altres dubtes o voleu que incideixi en alguna altra xarxa o en algun altre àmbit, doncs també m'ho podeu dir sense cap problema. I pel tema una mica de començant per Instagram, sí que trobo que una cosa que és important saber és una mica, abans de posar-nos a crear continguts, és saber quines possibilitats ofereix Instagram i quins formats també accepta. Llavors, per exemple, Instagram, normalment, això és extret d'un portal, llavors, normalment Instagram té diferents formats, ara s'han anat afegint més també al llarg del temps, però hi ha les típiques publicacions en format quadrat, les típiques que potser veiem més. Tot això dels formats veureu que insisteixo bastant. Per què? Perquè és cert que a vegades, jo ho entenc també, que a vegades passa que potser fem un cartell i el fem en un format que potser és més horitzontal o no sé, o que no s'ajusta ben bé potser perquè no estava pensat per Instagram, però llavors el que passa és que a vegades quan el pengem queda una mica desquadrat i això el que fa és que no sigui tan atractiu la publicació, perquè realment veus que aquelles mesures no han estat pensades per Instagram i jo en la mesura del possible recomano que estiguin adaptades. De fet, l'altre dia parlava de Canva, una eina de disseny, que aquesta eina facilita molt tot aquest tema dels formats, per exemple. Disculpa, Cristina, la gent que té el micròfon enxufat,
Sí, és l'Anna i l'altra Cristina distorsionen molt, sisplau, si podeu silenciar-los. Gràcies. Crec que ara ja està, no? Sí. Sí, no? Ara no se sent res així, val. El tema de... Tornant un altre cop al tema dels formats, sí, tornant al tema dels formats, bé, estava això, no? De les publicacions quadrades. Després, Instagram també té les històries, que les històries també és un contingut molt atractiu, és un contingut que dura 24 hores, que es penja, que ara amb el tema dels elements interactius és on vull incidir-hi, amb aquest tema. Les històries són un contingut vertical, té una durada màxima de 15 segons i aquestes són les mesures recomanades. Durada màxima de 15 segons es poden fer en format vídeo o es poden fer en format, format publicació. I estan més, així com potser una publicació per penjar a la nostra graella, una publicació quadrada està més pensada perquè sigui d'alguna cosa molt, molt rellevant. Les històries són continguts més del dia a dia, no? De si jo estic, per exemple, de si jo he anat a... Bé, ara potser puc posar l'exemple, no? dels Premis Carneu. Nosaltres vam combinar sobretot tant publicacions quadrades, per així dir-ho, com històries, perquè les històries, al ser molt immediates, et permeten també aconseguir més respostes immediates i a vegades també una de les grans preguntes és però què poso com a publicació i què poso com a història? Doncs, per exemple, com a història, com són aquests continguts que estan pensats per ser en 24 hores, han de ser coses molt immediates o, per exemple, això, quan es van celebrar els Carné, doncs sí que es van posar algunes fotos de quan recollia algun premi o, per exemple, força gent ens va també mencionar i ens va etiquetar, va fer històries, llavors les compartíem i tots aquests continguts els anàvem posant a les històries. I després, com a tal, ja vam fer una publicació anunciant bé els guanyadors i tot. Quan teníem les fotos de més bona qualitat, doncs les vam posar com una publicació quadrada, per així entendre'ns. Després, el Reels, ara és un format també que està molt de moda a Instagram. El Reels també ho havíem parlat a l'anterior sessió. Són un tipus de vídeos que imiten els vídeos del TikTok. De fet, que a Facebook i Instagram molts cops, quan veuen que una cosa funciona, la copien a la seva manera. Van veure que TikTok estava estava funcionant molt bé, llavors ho van voler traspassar a l'Instagram i la còpia del TikTok, per així dir-ho, doncs serien els Reels, que són uns vídeos també... Aquí posa durada màxima 30 segons, però és cert que ara ha canviat i fins i tot poden durar fins a 60 segons, és a dir, un minut. I també són vídeos pensats una mica per consumir també una mica ràpidament. Amb aquests vídeos pots aconseguir molt abast. L'abast, vam parlar de mètriques a l'anterior sessió, l'abast diríem que és el número de comptes que tu arribes amb el teu contingut. I potser pot ser que tu tinguis un determinat nombre de seguidors, posem-li, no sé, 500 seguidors, però que en canvi l'abast t'hagi arribat a 700, no? Vol dir que potser has impactat fins a 700 persones més. I aquest tipus de continguts, els Reels, realment per aquest tema de l'abast funcionen molt bé i pot fer que també et conegui més gent. Després també tenim mesura de IGTV. IGTV és com els vídeos llargs d'Instagram. Duració mínima, 1 minut. Poden durar molt més, o sigui, fins a un quart d'hora o més, poden durar perfectament. Després el tema dels posts, també si és un post vertical també haurien de ser aquestes mesures i si és un horitzontal aquestes. Jo de totes formes recomano el quadrat, això sí que és veritat. Llavors, tema d'Instagram, trucs per treure una mica el màxim profit i llavors fer uns continguts així atractius, no? Doncs és una mica utilitzar tots aquells formats disponibles, les publicacions,
els IGTV vídeos, els Reels, les Stories, publicacions carrusel. Amb això de carrusel no em refereixo a un vídeo, perquè a vegades hi ha gent que es confon i ben bé no sap què vol dir un carrusel. Ara, quan us comparteixi el mòbil, sabreu de què parlo. Portades destacades i directes. Això de les portades destacades també en parlarem ara. Uns altres trucs per generar una mica de contingut més atractiu, dissenyar publicacions amb els colors corporatius. No cal sempre, però és cert que si fas alguna publicació on surtin representats d'alguna manera els teus colors corporatius, sí que fas una mica més d'imatge de marca i això al final acaba quedant a la gent. Acaba com... Clar que el logo ja podem veure, no?, els colors més representatius, però si vas fent alguna publicació on també, ja sigui a les stories, a la publicació de la graella, on sigui, és molt visual Instagram i realment jugar una mica amb els colors, a part de posar fotografies com a tal, és interessant. És interessant perquè encara se li quedi més a la gent, no? De fet, aquí ho poso, sobretot en publicacions, stories, portades. Què més? Utilitzar emoticones a les nostres publicacions. És algo que potser algú pot veure com una mica infantil o una mica innecessari, però és cert que les emoticones criden molt l'atenció i estem parlant que Instagram és les xarxes socials en general són molt visuals i el text al final a les xarxes socials s'acompanya molt d'emoticones perquè al final trenca una mica, potser la gent no està esperant tant llegir publicacions llarguíssimes a les xarxes socials, malauradament, i llavors el que es fa molt és espaiar el text, potser no posar unes parrafades molt, molt extenses, s'espaia més el text a les xarxes socials i s'acompanya molt d'emoticones representatives. No, tampoc estic dient de sobrecarregar el text d'emoticones perquè llavors també queda una mica estrany, però no sé, per exemple, tornant una mica a l'exemple dels Premis Antoni Carner, que va organitzar l'ENS la setmana passada, quan parlàvem dels premiats o parlàvem dels premis en concret, posàvem una emoticona d'un trofeu, per exemple, perquè és molt representatiu, no?, de que s'està lliurant un premi, no? O a vegades també quan parles, no sé, d'alguna cosa així més festiva, doncs també pots posar com unes emoticones una mica de festa. I és una manera una mica de captar també l'atenció, no? I de que es retingui una miqueta més. Després, per exemple, ja a vegades també això és comprensible, no sempre tothom té temps i també és supervàlid, jo també ho he fet algun cop, que és utilitzar eines per compartir publicacions d'altres comptes d'Instagram. Hi ha aplicacions com el Repost, que és, per exemple, si t'ha agradat molt el contingut d'un compte similar al teu, o no cal que sigui similar, però que, no sé, més o menys està a la mateixa sintonia, tu pots agafar aquell contingut a través d'aquesta aplicació, pots agafar aquelles fotos i dius, o sigui, es genera una etiqueta conforme aquelles fotos són de tal persona. Tornant al tema de les emoticones, important també, que això també ho intentem posar molt a l'ENS, és el tema de una emoticona d'una foto. Quan una foto és d'una persona en concret o d'una entitat o així, sempre ens dediquem també a posar com una emoticona d'una foto, posant com una mica el peu i de qui és, no? Llavors, a l'hora d'escriure també les nostres publicacions, podem tenir en compte la fórmula AIDA, que ara en parlarem. La fórmula AIDA és una mica pensant més en termes de màrqueting, però és una fórmula que és per generar, quan nosaltres estem escrivint una publicació, és per generar atenció, interès, desig i acció. O sigui, és escriure de manera que aconsegueixis aquests pilars, no? Que aconsegueixis amb aquell escrit que estàs fent generar atenció, interès, desig i acció.
També a Instagram funcionen molt les etiquetes o hashtags, també, anomenat en anglès. Etiquetes de nínxol. Què vol dir això de les etiquetes de nínxol? Doncs quan acabem d'escriure la nostra publicació i de posar tot amb les emoticones i ben posadet, és molt recomanable també utilitzar etiquetes o hashtags perquè el que fan aquestes etiquetes és una mica com agrupar els continguts que són similars i jo puc cercar més hashtags i puc cercar més contingut relacionat. Llavors està molt bé combinar totes aquestes etiquetes. Per exemple, si estic fent una publicació sobre els premis, doncs vaig combinant etiquetes, no? Una etiqueta sobre la temàtica, que la temàtica en aquest cas seria els premis, no? Doncs una etiqueta seria, per exemple, premis, o Premis Antoni Carner, o Premis Carner. Ubicació. Hem fet l'esdeveniment a l'Orfeó Martinenc, doncs buscar una etiqueta que posi Orfeó Martinenc i que posi Barcelona, per exemple. Si hagués sigut l'esdeveniment a Igualada, doncs hagués sigut Igualada, no? L'etiqueta. Efemèrides, també. Aquí em refereixo, no sé, si estem desitjant bon Nadal, doncs una etiqueta seria Nadal o Bon Nadal, per exemple. De més de tendència, d'esdeveniment, corporatius. Corporatius també està bé a vegades fer-te tu mateix una mica de marca i crear tu mateix la teva pròpia etiqueta, no? Llavors, tota aquesta combinació els poses a la teva publicació, pots tenir-los també ja pensats, però recomana que no sempre utilitzis els mateixos, que en funció de quina publicació facis vagis jugant una miqueta. Alguns es poden quedar, però d'altres estaria bé que siguin una mica diferents. Després, això també ho parlàvem molt a l'hora de... O sigui, a l'anterior sessió ho parlàvem molt també i ho torno a insistir perquè a l'hora de crear continguts atractius és important. Sembla que no, però sí. Generar interacció i mencionar sempre aquelles persones implicades a la nostra publicació i respondre també quan ens mencionin. Perdona, ¿es que el concurso de física lo gana el equipo que más se guíe? Aquí també torno a insistir en el tema de les emoticones i dels elements interactius, però tant a les publicacions com als Instagrams Stories. O sigui, el tema de les stories i utilitzar elements interactius, també hi ha estudis que demostren que realment utilitzar fer històries on posis alguna emoticona, on posis algun element interactiu i tal, es capta més l'atenció, retén més l'atenció de l'usuari. I com a tal no he adjuntat cap document, però us ho puc buscar i adjuntar-vos-ho. I llavors aquí, doncs, torno a fer èmfasi en el tema d'adaptació de les mesures de les publicacions, perquè per crear els elements interactius i tot va lligat. Després també, a l'hora de crear continguts atractius, potser això no és com a tal, no és només una creació d'un contingut, sinó que també persegueixes encara un objectiu més enllà i és, per exemple, organitzar un sorteig o un concurs. És una altra forma de contingut que pot fer que més gent ens segueixi. En aquest sentit, crear continguts vinculats amb sortejos o concursos, el que ens pot fer és, doncs, al final, aconseguir més seguidors o aconseguir també més interacció al nostre perfil, més m'agrades, més comentaris, i això també és un objectiu, un tipus de contingut que per aquests objectius, no, doncs pot anar bé. Bé, després ja, clar, hi ha opcions de pagament, com generar campanyes publicitàries i hi ha també un apartat d'accés a estadístiques. Tot aquest tema l'he posat perquè és cert que també l'altre dia hi havia gent que em preguntava com s'accedia a les estadístiques, que ara també ho podem mirar. Les estadístiques, a més, també ens poden una mica guiar sobre el tema de quines publicacions poden estar funcionant millor o quin tipus de continguts en poden estar funcionant millor. I així com a tal, si no, ara sí que compartiré la meva pantalla
per ensenyar-vos el tema dels elements interactius, però com a tal a les històries d'Instagram. Vale. Deixo un moment de compartir. Ara, en teoria, heu d'estar veient, sí, el meu mòbil. Estem al perfil de l'ENS, no revelaré res així. El tema que dèiem l'altre dia, el tema de les estadístiques. Hi havia gent que em preguntava el tema de les estadístiques. Doncs s'accedeix aquí al damunt que posa panel per a professionals. Aquí el panel per a professionals és on es pot accedir a tot aquest tema d'estadístiques. És cert que també l'altre dia comentava l'Agnès, em sembla que era, de la Casa dels Entremesos, que hi ha a vegades entitats que no els apareixen aquestes estadístiques perquè no tenen configurat el seu perfil com a perfil professional. Que en tot cas aquesta opció de canviar el perfil a professional es fa per aquest apartat, per aquest menú de configuració. I aquí a la rodeta, em sembla, de configuració, doncs es pot fer aquest canvi perquè llavors ja us surti aquest panell de professionals i amb estadístiques. Llavors, el tema dels elements interactius a les històries, aquí, per exemple, puc accedir, aquí anem una mica als formats, un altre cop que ofereix Instagram, els que estava comentant jo al principi. I, per exemple, si vull fer una història, que són els continguts que us comentava abans, ara he fet una foto de la taula. Les històries, el que us comentava abans, que duren, per exemple, uns 15 segons com a màxim, aquests elements d'aquí al damunt són els elements interactius que comentava, que són interessants. Per exemple, aquí, per exemple, no sé, si hem fet una publicació d'això, sobre els Premis Carner i estem a l'Orfeó Martinenc, doncs aquí podem seleccionar la ubicació i podem posar que estem a l'Orfeó Martinenc i ho podem posar per aquí. Aquí podem mencionar algú també, no sé, per exemple, la Societat Esportiva La Lira. Per exemple, també podem posar música. Aquí podem posar aquest apartat de GIFs, jo crec que és el més interessant. Per exemple, quan fem una nova publicació, que és per generar atenció, per exemple, doncs es pot posar nou post, no? I que ho poses més gran, poses més petit, vosaltres vulgueu. Bé, hi ha forces en català, abans no n'hi havia tants i per sort ara veig que cada cop n'hi ha més. Després també hi ha comptes enrere, també. També és un recurs que vam utilitzar pels Premis Carnet, per exemple. Poses, si no sé, ara posem que es tornen a celebrar i són el 31 de desembre. Doncs aquí poses, no?, Premis Carnet, tal, i que queda un mes i tants dies, no? Són maneres atractives de presentar el nostre contingut. Després també, ara, una opció que trobo que és molt interessant ara mateix a les històries i que abans Instagram no ho faria és posar enllaços, perquè abans el tema dels enllaços a Instagram no es podia i, de fet, quan fas una publicació com a tal, no et permet posar un enllaç a Instagram, o sigui, no et dirigeix a cap lloc. I ara amb les històries doncs, ens en podem aprofitar perquè sí que ens deixa les històries. Aquí entres al teu enllaç, no sé, www.ens.cat, i aquí, per exemple, doncs ens surt l'enllaç, que el podem canviar. Aquí estic tocant amb els dits tota l'estona, vull dir, no té cap més secret. El puc fer més gran, una miqueta més gran, no em deixa més. I jo molts cops, els GIFs aquests on estic, aquí poso fletxa, poso moltes fletxes o poso també molts elements que facin com de suport una mica allò que estic jo comunicant, que és que visitin
per exemple, a la web de l'ENS, no? A part de posar, potser aquí també posaria un text, no?, de visita la nostra web, que hi ha diverses formes, hi ha diverses fonts. Visita la nostra web. I, potser posaria així, no?, la fletxa. Doncs una mica com donar suport a allò que estic comunicant i estic també, doncs, captant més l'atenció, intentant retenir una mica més l'atenció de l'usuari. Després aquí, això són efectes també i més coses. Ens hi podem entretenir moltíssim perquè té moltes possibilitats, però potser el més rellevant és el que us ensenyava. La tercera opció i el tema dels enllaços, qüestionaris i preguntes també es poden fer, que a vegades això també pot ser una manera de saber què pensa també la gent del vostre contingut. Hi ha alguns comptes de cultura popular que veig que a vegades fan preguntes, enquestes o qüestionaris, o que fan qüestionaris de, no sé, quin any es va crear l'entitat i posen 2 opcions i la gent va responent. També és una manera de generar una mica d'atracció i també està bé. Llavors ara seré de compartir com a tal. Torno ara un altre cop a la presentació. Llavors, tornant una mica al tema d'escriure, de presentar la informació, etc. Això, la tècnica, per així dir-ho, és el copywriting. Un altre cop, una paraula en anglès, però bàsicament potser heu sentit alguna vegada algú que et diu he d'escriure el copy. El copy es refereix al text que va amb una publicació. I el copywriting com a tal, això, estret de l'anglès, és una tècnica de redacció enfocada a promocionar un producte o servei que oferim utilitzant una escriptura més aviat persuasiva, aquí m'he deixat una P, persuasiva i curosa. I tornant abans també que parlava d'aquesta fórmula AIDA d'atenció, interès, desig i acció, doncs el copywriting al final el que busca és això, que l'usuari faci alguna acció a través del que jo he escrit. I amb això m'estic referint que, per exemple, no sé, si vull que el meu usuari s'apunti a un curs que estic fent, o que s'apunti, no sé, les jornades, per exemple, aquestes, clar, hi ha vegades gent que tots ho tenim molt al cap de, jo he fet una publicació i vull que s'apunti gent al meu curs perquè ja està, ja ho he anunciat a l'Instagram o al Facebook, al Twitter, on sigui, que vull que s'apunti algú al meu curs. Però a vegades del que ens oblidem és que no hem posat ni un enllaç, no hem posat ni un botó, no hem posat res o no hem escrit el text, no l'hem acompanyat de cap senyal que li digui a aquella persona on pot inscriure's al taller. A vegades hi ha gent que sí, que el cartell ho posa, que les inscripcions són en tal correu o trucant no sé on. Però també és important, sembla una tonteria, però és important també tornar-ho a remarcar al text, perquè hi ha gent que busca aquesta informació al text i ni que sigui, doncs, escriure més informació a la nostra web o apunta't a l'enllaç que trobaràs al nostre perfil o apunta't no sé on. Tot això, acompanyar-ho a l'escriptura, reforça més el nostre discurs i fa que li quedi més el missatge a la persona i l'estàs dirigint cap a algun lloc, estàs fent que faci alguna acció. I això és important. Els call to action, un altre cop, una paraula en anglès, però també es diuen CTAs, també hi ha l'abreviatura que és CTA. En català es traduiria com a trucades a l'acció. Són frases que criden l'atenció als usuaris, no?, i que conviden a generar alguna acció, un altre cop. Els CTAs, per exemple, pot ser escriu-nos per missatge DM, és missatge directe, escriu-nos per missatge privat. Descobreix més informació a la nostra web, enllaç a la nostra bio.
tota l'estona, doncs, tot això són CTAs, calls to action, trucades a l'acció. Després, com a tal, me'n vaig una mica a Facebook. Aquí no hem aixecat tant amb el tema dels formats perquè sé que potser el Facebook ja el teniu més per la mà, però si algú volgués també com un post o volgués una diapositiva sobre els formats, doncs també la puc adjuntar, no hi hauria cap problema. Llavors, trucs per treure el màxim profit de Facebook? Bé, aquí tinc posat tenir pensades temàtiques de les quals parlar al llarg de l'any, especialment a l'època nadalenca. Em referia perquè ara és l'època nadalenca, no perquè durant tot l'any s'hagi de pensar en l'època nadalenca, però trucs per treure el màxim profit a Facebook, doncs això, tenir pensades temàtiques de les quals parlar al llarg de l'any, que de fet la setmana anterior ho parlàvem, que a l'hora de planificar continguts necessari també amb un Excel de continguts i unes plantilles que vaig passar, doncs allà podem anar gestionant i posant una mica en ordre totes les temàtiques de les que voldríem parlar. I sembla que no, però això dona suport, tenir pensades bé les temàtiques dona molt suport a com realment volem crear aquell contingut. Llavors també disposar, per exemple, d'un llistat d'efemèrides o dates assenyalades, això també ens pot fer ja començar a crear més continguts i pensar, d'acord, quan arribi Sant Jordi faré un vídeo que parlarà en 2 minuts de recomanacions de llibres o faré una publicació fixa o faré una publicació tal i vas com perfilant una mica aquell contingut com vols que sigui, no? Després, tema també de programar continguts, especialment publicacions llargues. Això també ho recupero una mica de la sessió anterior. Vam estar parlant també d'eines de programació de continguts. D'acord que no és crear un contingut com a tal, però realment el que ens fa és això, tenir-lo ja planificat, anar mirant on el podem posar i poder... Aquestes eines de publicació el que ens fan és donar-nos una mica de suport. També al Facebook el que es poden fer un altre tipus de contingut que potser és més propi del Facebook i que segurament més d'un cop l'haureu utilitzat vosaltres és la creació d'esdeveniments. Quan tu crees un esdeveniment a Facebook i convides a persones que hi puguin estar interessades, parlo, no sé, si feu una presentació d'un llibre o una presentació o una gala de premis o així, per exemple, doncs també es pot crear un esdeveniment a Facebook i és un contingut que pot ser interessant. També una mica doncs, a l'hora de, realment perquè funcionin els nostres continguts i tot, doncs convidar a la pàgina gent i enviar un missatge de cortesia pot estar bé. Al Facebook també, doncs això, per generar interacció, també mencionar la gent. Després, enllaçar la nostra pàgina web a les publicacions, si és que en tenim. Facebook aquí no és tan punyetero, per així dir-ho, i sempre Facebook ha permès enllaçar la nostra pàgina web a les publicacions. I és algo molt bo, perquè al final, quan fem una publicació, tornant al que deia abans, volem que faci alguna cosa, no? El nostre usuari, llavors Facebook ja ens permet des de sempre enllaçar la nostra web i acompanyar-ho en el nostre text és molt important. També al Facebook insistiré també en el tema de les emoticones, també posar-les no està de més. I aprofitar sempre Facebook, perquè és veritat que a Facebook sempre podem posar la nostra pàgina web o si estem organitzant no sé, un taller o alguna cosa, doncs podem posar l'enllaç al formulari, per exemple, o el que sigui, i hem de saber-ho aprofitar, no?, una mica. Després aquí el Facebook també el que permet és fixar publicacions que considerem importants, llavors també això al final la fa més atractiva perquè li estàs dient a la persona o a aquelles persones que visiten la teva pàgina que aquella publicació és molt important i que per això està fixada, no? Llavors també fas que aquell usuari s'hi fixi encara més, valgui la redundància. Un altre cop el tema de les trucades a l'acció, dels call to actions aquests famosos. Exemples, clic aquí, apunta't aquí,
més informació aquí. El recurs de l'aquí s'utilitza molt, és bastant redundant. També el tema d'accedir a les estadístiques de Facebook i extreure'n conclusions pel tema que també una mica enllaçàvem la setmana passada, que ens pot fer veure si realment un contingut està funcionant o no, o mira, ostres, m'he currat molt un vídeo, pensava que tindria moltes visualitzacions i al final no ha tingut tantes com jo pensava. Anem a veure, no, les estadístiques què ens està dient, o potser és que tampoc he fet un text massa atractiu, he enganxat el vídeo i ja està. O potser és que justament el fragment que he utilitzat com a portada del vídeo no és el més atractiu. Doncs les estadístiques potser una mica al final ens fan extreure conclusions. I també és veritat que és això, potser doncs aquest vídeo no ha funcionat, però tampoc ens hem d'enfonsar, no? I ja no faré més vídeos perquè aquest no va funcionar, no? Sinó veure una mica. Potser el vídeo també, no sé, era massa llarg, per exemple, i llavors això cert que a les xarxes els continguts consumeixen, no? De forma més ràpida i pot ser que passés això, llavors podem provar d'escurçar-lo, per exemple, i veure si funciona. I, bueno, és una mica també prova i error i al final pot ser també que vosaltres arribeu a la conclusió de mira, no, ja porto 3-5 vídeos i he vist que no, vaig a fer una altra cosa i potser una altra cosa funciona millor, que és una publicació tal qual parlant de vosaltres, de qui sou, i això també pot donar valor a la vostra marca. Tot aquest tema dels continguts atractius, etc., a part de tot el tema una mica que parlava abans de colors i també d'elements interactius, emoticones, etc., és important també que parleu de vosaltres. De vegades ens oblidem, o potser nosaltres ho tenim molt clar, allò que fem, però hem de pensar que la gent segurament no ho té tan clar i realment molts cops continguts que parlin sobre nosaltres, una mica de qui som i què fem, a què ens dediquem i tot, solen funcionar bastant bé a les xarxes socials perquè estàs posant una mica un component extra, no? Més sentimental, i aquest tipus de continguts solen funcionar. També que es vegin una mica les persones implicades en l'entitat. Sembla una tonteria, però no sé, veure potser, no sempre, però en alguna publicació la Junta o en alguna publicació una reunió que s'ha fet, o veure una mica qui hi ha, no? Els humans que estan allà, doncs sembla que no, però sí que veure persones, al final la gent també la fa empatitzar i és bo. Després m'he anat una mica al tema del Twitter, també que es poden tenir pensades temàtiques de les quals parlar al llarg de l'any. Tenir una mica com una planificació de, doncs, tal mes que s'apropa, no sé, Sant Jordi, doncs durant 10 dies abans començaré a parlar una miqueta jo què sé, de llibres, per exemple, i just quan sigui el dia de Sant Jordi, doncs publicaré un vídeo o publicaré X cosa. Llavors, amb això és una mica al que em refereixo. Tema del llistat d'efemèrides o dates assenyalades, una mica repetint tot el d'abans. També adaptar les nostres imatges a les mesures de Twitter perquè es vegin també bé tant a l'ordinador com al mòbil. Canva, per exemple, ens ho facilita, que és una eina també que podem mirar-la si voleu també. També el que es pot fer és generar contingut nou i aprofitar-ne d'antic. A això em refereixo. A totes es poden fer, però és cert que Twitter al final doncs també pot recuperar alguna piulada i tornar-la com a adaptar i repiular-la una mica i adaptar el text i tot, o també aprofitar alguna imatge o alguna cosa que haguessis tingut abans, doncs també. També elements visuals, emoticones, GIFs. Els GIFs també s'utilitzen molt a Twitter. Suposo que qui sigui molt fanàtic del Twitter en deu utilitzar. I és cert que els continguts a Twitter, realment els tuits també, abans que us comentava que les històries d'Instagram
sí que està demostrat que els elements interactius funcionen bé i la gent capta més l'atenció si hi ha algun element interactiu. A Twitter igual, els tuits que tenen alguna foto, alguna emoticona, algun gif, alguna cosa o algun vídeo que no és només una piulada, normalment també tenen més ganxo. També una mica a Twitter al final parlem molt de paraules clau. Abans també ho parlàvem amb Instagram, les etiquetes una mica de nínxol. És cert que a Facebook potser no funcionen tant, ara estan començant a funcionar, però sobretot Twitter potser és el rei en aquest tema dels hashtags, per on va començar. I disposar una mica de llistat de paraules clau del nostre àmbit pot anar bé. Per exemple, si estic parlant, no sé, de pessebrisme, doncs tenir un hashtag de pessebrisme és crucial, no? O parlar de cultura o cultura popular, o si estic parlant del Nadal, doncs tenir un hashtag del Nadal, o patrimoni, tradicions, bueno, una mica tot un llistat, no? Del nostre àmbit. El tema de la interacció també torno a insistir-hi, sé que insisteixo molt en això, però és cert que el tema de les mencions molts cops ens oblidem d'etiquetar gent i al final, si no etiquetem la gent, no està arribant a tanta gent i el fa menys atractiu també el contingut. O sigui que el tema de les mencions al final fa que el nostre contingut també vesteixi encara més perquè està arribant realment encara més persones. També una altra característica pròpia de Twitter, clar, com el tema dels caràcters de Twitter, bueno, a vegades és una mica limitat, no?, el Twitter, en aquest sentit, que ara sí que es poden fer fils a Twitter, o sigui, pots enllaçar un tuit amb un altre si estàs parlant d'algú que realment és molt llarg i que realment no pots escurçar el text, doncs pots crear tot un fil a Twitter. Els enllaços, que a vegades, clar, els enllaços són llargs, hi ha eines com Bitly, per exemple, que et permeten escurçar el teu enllaç i llavors pots aprofitar encara més l'espai dins de Twitter, perquè és això, el que deia, que a vegades els 240 caràcters són una mica limitats i volem posar més coses i ja no sabem per on retallar, llavors doncs una opció pot ser escurçar el nostre propi enllaç perquè així podem guanyar una mica més d'espai. Un altre cop, torno a insistir en el tema dels fils de Twitter, les trucades a l'acció, de clic aquí, apunta't aquí, més informació aquí. Realment veureu que totes les xarxes tenen una mica tots aquests inputs. També accedir a les estadístiques del nostre tuit, doncs també ens pot fer veure una mica què és el que està passant, què ha fallat, què no. I després, tema ja més potser de disseny, si no som uns pros del disseny o no tenim tants coneixements de Photoshop o del que sigui, o d'eines de disseny així més professionals, realment el Canva és una eina que a mi m'ha salvat molt i jo crec que segurament molts la coneixeu també. És una eina d'edició que, de fet, si veieu la meva pantalla, aquí a les icones, a l'apartat aquest blau, posa presentacions, redes sociales. Aquí en aquest apartat de redes sociales et dona tots els formats que parlava al principi, tant d'Instagram com de Facebook com de Twitter, et diu totes les mesures de totes les xarxes com són i et permet fer dissenys a partir d'aquestes mesures, que ja són les pròpies de cada xarxa, i et permet, té moltes plantilles també. Té opcions gratuïtes i opcions de pagament. Clar, amb les opcions de pagament doncs tens moltes més plantilles a l'abast i així no dissenyes tan... Bueno, les opcions gratuïtes també tenen moltes plantilles, però vull dir que és això, que el tema de les plantilles està molt bé perquè si no som uns pros del disseny, potser un full en blanc ens fa una mica de respecte, no? Ostres, ara no sé per on tirar perquè jo no sé dissenyar, no? I llavors el Canva té moltes plantilles i així no parteixes tant des de zero i pots modificar una mica aquella plantilla, li poses els teus colors corporatius o poses algun element diferent, ja pots jugar molt amb aquesta eina i ens fa que el contingut també sigui com més maco al final, que faci més patxoca, no?
Llavors, així com a tal, acabo una mica tota la carretada d'informació, però de conclusions com a tal, doncs que t'atreveixis a utilitzar totes aquelles prestacions que la teva xarxa social t'ofereix, que la investiguis una mica, crea contingut de valor centrat en el teu públic objectiu, interactua amb el teu públic, estigues atent, utilitza etiquetes específiques relacionades, aquí poso amb el pessebrisme, però pot ser en qualsevol altre àmbit de la cultura popular, òbviament. Pot ser doncs, això, relacionades amb el pessebrisme, relacionades amb el geganter, relacionades amb les sardanes, és un exemple. I utilitzar les estadístiques, el que deia una mica, doncs, a favor teu. I aquí, doncs, acabaria la meva presentació.